Des d'aquest dimarts ja està en funcionament la nova línia de bus que comunica Igualada i els centres universitaris de Manresa. El Departament de Territori i Sostenibilitat ha impulsat la nova connexió per atendre les necessitats de mobilitat dels estudiants. El servei ofereix tres expedicions per cada sentit en els dies lectius universitaris, al matí, migdia i vespre. En sentit d'anada, el recorregut cobrirà tot el passeig Verdaguer i a Manresa farà parada a la plaça Vall d'Aura, als centres universitaris i a l'estació d'autobusos. L'empresa Igualadina Masats és l'encarregada de prestar el nou servei de transport públic.